Molt bon dia a tothom, vicepresident, consellers i conselleres, secretaris generals, directors generals, amigues i amics. Molt benvinguts i benvingudes en aquest acte de compromís amb el referèndum. En primer lloc, a Laura Borràs, directora de la Institució de les Lletres Catalanes, farà la lectura de la declaració de compromís amb el referèndum. Molt bon dia. Compromís del Govern de Catalunya amb el referèndum. La història de la nació catalana ha estat marcada per la lluita per la llibertat. Aquest anhel majoritari del nostre poble ha topat reiteradament amb la imposició d'un marc legal que massa vegades no ha escoltat ni respectat la voluntat popular dels catalans. Quan això ha passat, la diferent... Secretari del Govern. Honorable senyora Meritxell Serret, consellera d'Agricultura, Ramaderia, Pesca i Alimentació. Honorable senyor Jordi Baiget, conseller d'Empresa i Coneixement. Honorable senyora Dolors Bassa, consellera de Treball, Afers Socials i Famílies. Honorable senyor Carles Mundó, conseller de Justícia. Honorable senyor Santi Vila, conseller de Cultura. Honorable senyor Josep Rull, conseller de Territori i Sostenibilitat. Honorable senyor Jordi Gené, conseller d'Interior. Honorable senyor Antoni Comín, conseller de Salut. Honorable senyora Meritxell Ruiz, consellera d'Ensenyament. Honorable senyora Meritxell Borràs, consellera de Governació, Administracions Públiques i Habitatge. Honorable senyor Raül Romeva, conseller d'Afers Exteriors, Relacions Institucionals i Transparència. Honorable senyora Neus Munté, consellera de la Presidència. Honorable senyor Oriol Junqueras, vicepresident del Govern. Molt honorable senyor Carles Puigdemont, president de Catalunya. Ens dirigeix la paraula l'honorable senyor Oriol Junqueras, vicepresident del... Atès que tots nosaltres estem compromesos i estem conjurats en aquest objectiu, em sembla que és un molt bon moment per recordar una de les frases del president Macià quan deia catalans, cadascú al seu lloc i Catalunya al cor de tots. Doncs de la mateixa manera que cadascú de nosaltres està al seu lloc i que tenim la llibertat, que tenim el progrés i que tenim la justícia al cor de tots nosaltres. Moltes gràcies.
a tota societat democràtica, però amb la voluntat també inherent de resoldre-les a la manera com ho resolen les democràcies avançades i sanes. Moltíssimes gràcies. Finalitzat l'acte. Finalitzat l'acte, tots els alts càrrecs que ens acompanyen signaran el compromís a la sala de govern. Molt bon dia a tothom i moltes gràcies.